He vingut a cantar, no és veritat? O sigui que me permetreu que sigui molt breu. Em permetreu que sigui molt breu. Mireu, jo soc nascut a Girona, però fa 16 anys que visc a Mallorca. Això vol dir que aquests últims 10 anys el procés cap a la independència de Catalunya l'he viscut des de la distància, il·lusionant-me en molts moments, emprenyant-me en d'altres, amb una absoluta desesperació aquest darrer any. I avui que soc a Terrassa em fa molta il·lusió entre vosaltres per una raó molt concreta. Bé, primer perquè a Terrassa hi he passat unes vetllades inoblidables amb el meu gran amic de tota la vida, que era mallorquí i que va morir ara fa 2 anys. I veníem molt a Terrassa perquè teníem una amiga comuna, la Mercè, i per mi és molt emocionant. Però d'altra banda, vosaltres vàreu ser els primers a cantar al Camp del Poble. I suposo que ja ho sabeu, però aquesta cançó també es canta a Mallorca, a Palma, a la plaça de Cort, que és la plaça de l'Ajuntament. Cada dijous, des de fa més d'1 any, fan una cantada per la llibertat dels presos. I canten aquesta cançó, i la vaig aprendre allà. El 12 d'octubre, que era un divendres, jo era per Girona visitant la família, i una cosina em va convidar a anar a l'Escala. A l'Escala també cada divendres fan una cantada per la llibertat dels presos i pel lliure retorn dels exiliats. I també canten aquesta cançó. I mireu, jo sempre havia estat dels que pensava que cantar pels presos, penjar llaços grocs, plantar creus a les platges, fer sopars grocs a les presons, que tot això s'havia de fer però que no n'hi havia prou, que s'havia de fer alguna cosa més. Però aquest dia que vaig anar a l'Escala em vaig mirar aquella gent als ulls i em vaig adonar que ells estaven donant tot el que tenen, que estaven fent tot el que poden fer, i jo m'ho continuava mirant. I va ser aquell dia que me'n vaig adonar que jo necessitava fer alguna cosa més. I a començaments de desembre, quan hi va haver uns presos que es van posar en vaga de fam, jo ja no me'l vaig poder mirar més des del sofà i vaig decidir de fer això, fer la volta als països catalans amb la cadira de rodes, amb la meva cadira, és l'única que tinc, una cadira normal. I el dia 19 de desembre, quan ho vaig tenir tot una miqueta preparat, vaig sortir de casa, de Cas Concos d'Escavaller, que és una petita pedania del municipi de Felanitx, i vaig començar la ruta. Vaig fer 7 dies de ruta per Mallorca, 3 per Menorca, 3 per Eivissa, després vaig estar al País Valencià i ara estic voltant per aquí. En total he fet uns prop de 1.500 quilòmetres, i el que us vull dir és que això no és una història de lluita, o no és només una història de lluita. Això, en el fons, és una història d'amor. D'aquesta puta vida no hem fet res més que això, lluitar i estimar. Suposo que per aquí deu haver alguna feminista radical que dirà, bé, les dones potser sí, però els homes no n'hi ha cap que sapigueu fer 2 coses alhora. Bé, és bona de resoldre aquesta contradicció aparent, perquè només és aparent, no és tan sols una contradicció. Si penseu, i ara no us parlo de política, no us parlo de presos, d'exiliats, d'independència, de república, us parlo de la vida mateixa. Penseu-hi una mica. És que llevar-se cada dia a les 6